No es cosa de niños ni es cosa de viejos. El deporte rey es corazón de obrero. No es solo un balón entre dos porterías. Es una afición que llora d'alegria. A la prestatgeria d'alta fidelitat ha arribat Fora de joc, d'Andana Editorial. El seu autor és Vicent Climent, a qui saludem. Hola, Vicent. Hola, molt bon dia. Tu eres professor de valencià, t'agraden molt els esports i fins i tot sovint en practiques algun. Des que eres un xiquet has jugat a futbet i quasi sempre de porter. Per què? Possiblement, jo no sé si és perquè com passa en aquests col·lectius sempre el que menys sap jugar o simplement perquè possiblement, jo soc una persona que m'agrada fixar-me molt, possiblement sigui la porteria, el lloc del camp des d'on més fàcil és observar, no, la resta del joc. És un molt bon punt de vista per a seguir el partit. Me gusta el fútbol porque soy Dios en casa por un día, sentadito en mi sofá. La qüestió és que a este professor de valencià, entre xut i xut, t'ha restat temps per a imaginar una història com esta que tenim entre les mans i molt recomanable per a les biblioteques de les famílies valencianes. Conta'ns de què va Fora de joc. Quin és el plantejament? Tal com s'afirma en la contracoberta, Fora de joc parla sobretot d'equip, possiblement en majúscules i en negreta, de la importància que té la interacció del col·lectiu a l'hora de desenvolupar qualsevol projecte. Per tant, encara que la protagonista Alicia és la cap visible i possiblement la indiscutible protagonista, Fora de joc des de la seva concepció és una novel·la molt coral, per la qual transcorren, desfilen un bon grapat de personatges. Seria en lletres possiblement la lectura entre línies i la més interioritzada, no? Però la lectura a la qual se té que quedar el xiquet que s'apropa al llibre és un llibre que presenta una aventura, podríem dir-ho, una aventura casolana, perquè al final està protagonitzada per uns personatges que podrien ser amics, companys d'escola dels mateixos lectors i que narra un objectiu tan simple aparentment com poder reunir un equip per participar en un torneig, encara que sigui un poquet de forma casual i precipitada. Busquem joves per formar un equip. És fonamental tindre ben clares les 4 Es. Quines són aquestes Es? A veure, una era l'esforç, l'altra l'entrenament, l'altra i possiblement sempre l'equip, no? Sobretot la idea d'equip i sobretot en aquestes edats quan els infants pequen moltes o sovint molt d'individualistes, la idea de percebre que aconseguir qualsevol meta és molt més factible des de l'òptica del col·lectiu, reunint, juntant, coordinant forces, no? Però aquesta seria un poquet la idea que possiblement tot resulta molt més fàcil si tot ho fan tots plegats, no? Seria un poquet aquesta la idea més general. Esforç, entrenament, esportivitat i sobretot equip. I és imprescindible ser un bon company i tindre ganes de passar-ho d'allò més bé. No és indispensable tindre un aspecte atlètic, ni posseir una gran qualitat tècnica. Els interessats, adreceu-vos a Alicia Martí i mentrestant podeu començar a llegir Fora de joc. Alicia és la protagonista, però com tu dius és una història molt coral on xiquets i xiquetes juguen al futbol, no? Sí, de totes maneres, jo el que tenia ben clar que per aquest motiu tardar un poquet en començar a enllestir-se el llibre és que jo no volia fer una típica història de superació tal qual, no? D'aquí que jo tinguera ben clar quan vaig emprendre la seva escriptura que el protagonista no havia de ser protagonista sinó la protagonista i que no només no li havia d'agradar el futbol sinó que a més mai no havia d'haver sentit cap interès per pegar-li puntellons a una pilota. Era possiblement aquesta anècdota inicial, aquesta paradoxa, la que possiblement me va servir per veure com aparentment una xiqueta que no tenia cap interès per tractar aquest tema, sobretot per tal d'ajudar a son pare i per tal de superar-se a si mateixa, aconseguís tirar finalment endavant el projecte. I convertir-se en una líder, entre cometes, no? La locomotora que tira dels vagons. I per què fa servir este terme, Fora de joc? La idea de buscar un títol no va ser gens fàcil. Per què? Perquè per un costat volíem un títol relacionat amb l'esport, més concretament amb el futbol.
I la idea de fora de xoc, que és un concepte, o possiblement sigui el concepte que més difícil és d'entendre dins de les regles del futbol, ens podia servir, sobretot per la idea d'exclusió. Aparentment, un grup de joves excluïts per diferents motius, o bé per sexe, o bé per poca capacitat tècnica del que seria normalment la formació d'un equip, a poc són incorporats i coordinats, i d'estar fora del joc, d'estar al marge del que seria la situació normal o general a l'hora de crear equips i de participar en competicions. Ells de sobte i a poc, sobretot amb molta il·lusió i constància, al final acaben dins del joc, no? Seria un poquet aquesta és la idea, de traslladar a l'interior, a la pràctica concreta de l'esport, a gent que normalment la societat o els mateixos grups de xiquets deixen al marge. Bé, Fora de joc és una història que passa a quin poble? Normalment, a veure, el nom és Almasí. Almasí podria ser qualsevol... ha agafat característiques de molts pobles que podrien estar al voltant d'aquest. Podria ser qualsevol poble de la Ribera o de la Safor. És un poble d'una grandària mitjana i que té el que normalment té qualsevol poble. N'hi ha una interrelació entre la gent, està en el poliesportiu on s'ajunta molta gent del poble, i possiblement com la competició en la qual va aparèixer al final del llibre, que és un poquet el leitmotiv de la història, havia d'enfrontar a diversos equips de la comarca. Per tant, m'interessava crear un poble però que tinguera al seu voltant pobles d'una grandària semblant. És important fer algun tipus d'esport. En aquest cas parlem del futbol, però podria ser un equip de bàsquet, d'handbol, de qualsevol altre, no? Clar, o esports individuals. Sí, de fet, la idea del futbol és perquè, diguem que no és la que acapara més portades, la que pràcticament la gran major part dels xiquets estan interessats a practicar, però tenint en compte que per exemple, com a anècdota et contaré que un dels motius que també condicionaren molt la seva lectura va ser que en l'època quan començava jo l'escriptura i a mirar un poquet com podia orientar el text, resulta que es produïren dues notícies, no? Una que un equip de bàsquet femení espanyol acabava de ser campió d'Europa, de Lliga, d'Eurolliga, i que un altre equip d'handbol, crec que és navarrès, acabava també d'aconseguir una fita importantíssima, campió de Lliga, hi havia resultats... És a dir, dos fites esportivament impressionants a nivell europeu i que passaren, la veritat és que molt desapercebudes tant en la premsa com a la televisió, i per tant em semblava un poquet injust, no? Que qualsevol anècdota, qualsevol punt poc important de qualsevol equip de futbol masculí acapararà portades i que dos fets tan transcendentals i tan importants pràcticament passaven desapercebuts. Millors esportistes, millors persones. Este és el plantejament de Vicent Climent Blasco, que ens ofereix Fora de joc, amb dibuixos de Rafa Morata molt bonics, Sí, la idea també, una de les apostes d'Andana és, a més d'alternar i buscar autors tan consagrats com pugui ser Enric Lluc, com més novels, com jo mateix, també la idea de donar l'oportunitat a joves il·lustradors, perquè així a València hi ha una pedrera nombrosíssima i de moltíssima qualitat d'il·lustradors que molts d'ells necessiten que algú es doni la primera oportunitat. Rafa col·laborà molt estretament amb nosaltres. De fet, es reunirem diverses vegades i d'alguna manera consensuaren com plasmar allò que jo d'alguna manera visualitzava. I la veritat és que perquè una novel·la, sobretot dedicada a infants, és molt important que les il·lustracions perquè tinguin qualitat i que estiguen d'alguna manera coordinades amb el text, perquè també és una manera d'acompanyar i d'enganxar al xiquet, no?, a la lectura. Andana Editorial ens presenta Fora de joc, de Vicent Climent. Si vols saber més de Fora de joc, visita el web del llibre www.foradejoc.andana.net. Pero es en Fora de joc. Renato estaba en Fora de joc. Es una posición clarísima de Fora de joc. Veo la Champions y la Liga. No quiero perderme nada del domingo y su jornada. Ni mucho menos un gol.